El tema que he escollit avui és el tema dels gossos. La descripció dels gossos és que els gossos és un animal, un mamífer, que ha estat 1.000 anys amb nosaltres. El gos és un mamífer d'aspecte, forma i caràcter variants segons les races. També podem tenir en compte que el gos és el millor amic de l'home, com tots sabem. Aquestes fotos les he buscat jo a internet, però podeu trobar en tots els costats. L'alimentació, inicialment, el gos era carnívor, però s'ha anat acostumbrant a menjar herba i al final és omnívor. Viu amb els humans, però n'hi ha també que són de fora perquè els han abandonat o no els han agafat. Els gossos petits pesen al voltant d'1 quilo, però els grans poden pesar fins a 10 quilos. Aquesta foto és d'un gos que està abandonat i l'han agafat per cuidar-lo. I això m'agrada a mi. La mitjana de vida és dels 12 a 15 anys. Sabeu que un gos pot arribar a menjar el doble que mengem nosaltres? Contesteu. No! Doncs l'he buscat en internet i sí que és veritat. Els gossos s'acostumen a dormir als seus llitets o ara que estan traient casetes de fusta o de plàstic. El seu hàbitat viu amb els humans, el que acompanya per la seva fidelitat i companyia. I ja està.